Bona tarda. Bé, de fet, us vull explicar dues experiències d'accions contra la pobresa que fem des de Fundació Futur. Nosaltres som un projecte i una empresa, treballem la inserció social del nostre propi personal i ho fem cuinant. Són dues respostes que estem fent contra la pobresa. Una és la més clàssica, que és la de gestió de menjadors socials. A Barcelona tenim tres, una Ciutat Vella, una altra a Sarrià, una altra a l'Eixample, on donem cada dia 100 àpats a diari tots els dies de l'any, i hem obert una nova experiència l'any passat d'un quart torn amb també 100 menús diaris a la nit, de sopar. Aquest es va crear, no sé si ho vau veure pels mitjans, que va haver-hi una cua que es va crear a les Rambles amb voluntaris que anaven a portar menjar al carrer, i tot això ho vam treballar també amb Càritas i l'Ajuntament per poder-los desviar, diguem-ne, i portar-los a sopar al nostre menjador que teníem allà a prop a Ciutat Vella. Amb aquesta activitat als menjadors socials busquem dos objectius. Un, que la gent que no té recursos econòmics pugui tenir un àpat diari nutricial suficient a nivell dietètic i nutricional. Això nosaltres sempre ho fem treballant amb tres elements de matèria primera, combinem el que és ecològic, el que és proximitat i també comerç just. Un altre segon objectiu que treballem és que no només mengin, sinó que facin activitats per reinsertar-se socialment, que puguin fer tallers formatius, que puguin fer sortides. En un menjador social m'estan organitzant una coral, altres es fan classes de català i usuaris del menjador donen classes a altres que no saben català, altres se'n van a fer excursions a Collserola, uns altres estan gestionant-se un hort a Can Masdeu. Estem promovent no només el tema de menjar, sinó el que tinguin una relació més enllà del venir a dinar. I per últim també el derivar-los a altres xarxes amb les que col·laborem dins la ciutat, no només de serveis socials, sinó d'altres entitats socials a la ciutat, com deia. Sí que voldria fer un perfil ràpid de quins són els usuaris actuals dels nostres menjadors socials. Estem parlant de persones, evidentment, que estan empadronades a la ciutat, que estan soles, amb pocs lligams familiars. Normalment veníem d'una situació de persones sense sostre. Avui ja són persones que sí que tenen vivenda, però amb moltes limitacions, lloguen habitacions, viuen a pensions i on tenen mancances a nivell de poder menjar, perquè no tenen cuina, no tenen, diguem-ne, els requisits o infraestructura per fer-ho. També són persones que requereixen un cert treball d'hàbits a nivell nutritius i alimentaris i tenen certs problemes a nivell també de salut. Agafant altres variables, els menjadors que tenim com a diagnosis, tenim una gran majoria d'homes, pràcticament un 80%. A nivell d'edat, els usuaris actuals que tenim estan entre 40 i 60 anys, tot i que comença a incrementar-se la franja de menors de 40 anys, d'usuaris que vinguin a dinar. Situació laboral, aturats, que tinguin a nivell de prestacions econòmiques, partíem de que tinguessin mínimes pensions, de PIRMIs, de pensions no contributives, però ens estem començant ja a tenir als menjadors el que nosaltres diem nova pobresa, una classe mitjana que ja deixa de percebre la prestació d'atur i altres prestacions que podien tenir i que és la primera vegada que comencen a trepitjar un circuit de serveis socials. Això està afectant a famílies. Tenim casos de pares, mare i pare, que venen a dinar al menjador social i els seus fills dinen entre setmana a l'escola amb beques de menjador, amb la qual també se'ns obre una incògnita de dir què fan aquestes famílies quan arriba l'hora de sopar o quan arriba el cap de setmana si tenen aquestes mancances. I més d'un 50% d'aquests usuaris tenen aquells problemes de malalties, de trastorns de salut mental, diguem-ne, que també els hem de treballar. Tot això ens va provocar una segona acció, que aquesta és més novedosa. Us he explicat una primera, un futur ja fa anys que treballava i treballa, que són els menjadors socials, i ara us explico una experiència nova que es diu Menja Futur, que va néixer arrel de la marató de TV3 contra la pobresa, que si recordeu es va organitzar una convocatòria extraordinària el 2012, i arrel de tot el que estàvem visquent i el que s'explicava, se'ns va ocórrer el per què no obrir unes botigues de menjar preparat, perquè en el mercat veiem això, que la incorporació de la dona al treball, les famílies monoparentals, el fet de tenir cada vegada més microones a domicili, tenia un recorregut al poder vendre
menjar preparat. Però veiem també aquesta mancança social que us descrivia abans amb els menjadors socials. Agafem les dades oficials de tota Espanya, tenim 9 milions de persones que viuen amb 140 euros a la setmana i d'aquestes 1,5 milions pràcticament ho fan amb 75 euros a la setmana. Amb això s'han de pagar el menjar, el lloguer si tenen un lloguer, el consum d'aigua, el telèfon si el fan servir, tenen aquest pressupost. Aleshores, l'invent que vam fer és aquesta primera botiga, que la tenim al carrer Tallers amb Ramelleres, així faig un segon de publicitat, on venem menjar preparat que és equiparable a de grans cadenes com el nostre o el Tento. És menjar preparat perquè el puguem comprar qualsevol de nosaltres, però aquí hem fet una aliança amb diferents entitats socials com Càritas, Arrels, Sant Joan de Déu, etc., on distribuïm uns talonaris, no sé si es veu aquí a baix a la foto, amb un tíquet que li diem tíquet futur. En què consisteix això? Això consisteix que si qualsevol de nosaltres anem a menjar un menú, un primer, segon i un postre, el podran comprar a 4, 5, 6 euros, diguem-ne, a preu de mercat. Però els usuaris que reben aquest talonari, que entenem que són usuaris que no tenen diners, que no tenen recursos econòmics, ho podran comprar a un preu social de 2,95 euros. Nosaltres, això es va aprovar, vam tenir aquests diners per poder obrir la botiga, la vam obrir al maig del 2013 i realment estem molt contents perquè en 7 mesos de funcionament hem pogut distribuir 3.503 menús socials, de maig a desembre. Està oberta cada dia, està funcionant, això suposa el 20% de les ventes, vull dir, el 20% de les ventes de la botiga és de menú social i l'altre 80% és de menú de gent que ens ve a comprar de mercat. Venen estudiants, venen els residents que estan al voltant i tot això està permetent que un menú, nosaltres tenim un eslògan i és que un menú que es compri a preu de mercat està sufragant 5 menús socials, perquè el marge de benefici que dona aquest menú sufraga la matèria primera dels altres menús socials. I per últim, aquesta nova línia de menja futur, el mes que ve de març obrirem una segona a Sants i ja estem fent una prospecció en municipis de fora de Barcelona per fer inclús algun sistema de franquícia, perquè evidentment qui està fent de venedor a la botiga també són personal de reinserció social. Estem atacant aquell dèficit que trobàvem als menjadors, on jo crec que s'han quedat una mica obsolets, que és poder atendre consum a domicili de gent que no té recursos i això s'ho pugui importar a casa, ho fica un microones i s'ho gestiona com vol, s'ho va menjant, no tinguin aquesta estigmatització de tenir que anar a un menjador social i, en definitiva, atenem aquesta nova pobresa i el fet que puguin tenir un subministre d'alimentació de sopars i caps de setmana. De fet, com a novetat i com a cosa mixta entre un sistema, el menjador social, i un altre, que és la botiga del menjar futur, comencem a l'1 de març un sistema mixta a un dels menjadors on començarem també a dispensar, a banda de donar el menjar cada dia com a menjador social que és a estil clàssic, diguem-ne, també distribuirem aquestes barquetes monoració de menjar a nivell dels usuaris perquè se'ls puguin emportar de cara al sopar o al cap de setmana. Gràcies. Aquí posava que lamentablement jo crec que seguirem treballant els propers anys per intentar pal·liar tots aquests dèficits de nutrició per causa de la pobresa. Quan començàvem la taula rodona a principis de la tarda, que no sé si tots hi éreu, parlàvem una mica que intentàvem buscar les contradiccions o les limitacions de les iniciatives en les que presentem aquesta tarda. I en algunes iniciatives hem apuntat bastant a les contradiccions i aquí va una pregunta també que apunta a les vostres contradiccions. La vostra experiència és certament molt interessant perquè és un dels pocs menjadors socials que incorpora criteris de sobirania alimentària en els seus menús. Has parlat de productes ecològics, de proximitat, comerç just, però alhora ens semblava també que dintre del menjador social, sí que hi havia una certa diferència entre les persones usuàries i les persones que fan el servei de donar l'aliment. I seguint una mica en la línia del debat que hem tingut també aquest matí, que aquesta diferenciació, en lloc de potenciar l'empoderament de les persones i que les pròpies persones usuàries puguin ser també part de la solució al seu problema, doncs segueix reproduint aquest model de banc d'aliments o de menjadors socials assistencialistes com els coneixem fins ara.
Com veieu vosaltres aquesta qüestió i si l'heu identificat, si teniu algun mecanisme, que sí que parlaves d'alguns tallers, si ens podries explicar una mica més quin mecanisme teniu per intentar que les persones usuàries facin aquest empoderament i aquest camí cap a ells ser part de la solució del problema. Sí, certament. A veure, nosaltres a l'estructura de funcionament del dia a dia d'un menjador social tenim 3 perfils de persones, diguem-ne, que estan allà dins, quan s'obre l'hora de dinar o quan s'obre l'hora de sopar. D'una banda, uns professionals que han de ser-hi, perquè són els que han de tutelar que el servei rutlli i funcioni amb normalitat, i que són educadors socials. En aquest cas, educadores, perquè hi ha una preeminència femenina, diguem-ne. Hi ha educadores socials. És veritat que nosaltres tenim un servei contractat, que és propi de Fundació Futur, que són auxiliars. O sigui, hi ha també 2 persones auxiliars, que són les que ajuden a escalfar el menjar, preparar-ho, emplatar-ho. Nosaltres, l'aposta d'aquesta figura per nosaltres és molt important, perquè les 2 auxiliars per cada menjador són persones amb risc d'exclusió social. Vull dir, són persones que han sortit de presó o que són subministrades pels serveis socials locals de la ciutat o perquè venen d'altres entitats que ens els deriven. Aleshores, els volem tenir perquè estan treballant però estan fent quelcom més, estan fent tot un procés que tenim de protocol per inserir-se i que quan acabin amb nosaltres puguin treballar al mercat ordinari. Després hi ha el món dels usuaris. A veure, certament, estic d'acord amb la valoració de la pregunta que fas, i el pas que estàvem fent nosaltres, que el vam encetar així amb més força fa un parell d'anys, és aquest d'implicar més els usuaris a les activitats complementàries, no estrictament del menjar, diguem-ne. I aquí sí que es va arrencar amb una estratègia més proactiva de les educadores de fixar determinats tallers, però sí que estem molt contents perquè l'evolució en pràcticament un any i mig és que els propis usuaris són els que s'estan autogestionant el que volen fer. No és tan futur que està dient, mira, doncs ara toca fer formació, ara toca fer un taller de cine o un altre de pintura, sinó que són ells mateixos que realment estan agafant un lideratge d'autoorganitzar-se amb els grups, de si tenen 10 usuaris que volen estudiar català, com deia abans, i 3 d'ells saben, doncs escolta, jo faré de profe i t'explico què és el català, o altres activitats. Estem d'acord, però intentem també agafar-ho per aquí, perquè la pròpia gestió entre la figura d'educadora social i el personal que està donant de menjar, que podrien fer també els usuaris, clar, hi ha una aposta també de donar feina a persones que gràcies a això tenen una nòmina i tenen uns ingressos, i que venen d'una circumstància social molt difícil.